¿Y tú quién es? Soy Ofelia, ¿no me reconoces? ¿Y cantas tú? No, yo. No. A ver, te tengo que decir una cosa. ¡Quina! Te tengo que dejar. Oh! Què senten els meus ulls? En aquest cel obscur, tan ennuvolat de boires i espessors, verd i clares, no gens menys, a la infinitud de la tenebra, mon cor s'esberla en veure que tu, bella donzella del cel estrellat, no hi ets i manques com l'estrella diurna dins de la meva urna. No, lo nuestro se acabó. Yo no puedo describir mis sentimientos, pero hay muchas contradicciones en el reino, muchas complicaciones. El rey, la reina, mi padre, tu padre. ¡No! Te tengo que dejar. No em deixis, Ofèlia! Sí! Oh! No! Sí! No! No em deixis! No em tens a passar al convent! Oh, No, convento no. adiós! Res! Ofèlia, no et vull veure més! Oh, Ahmed, adiós. Adéu! Som una companyia de teatre! Duel. Duel, oh là là! Oh! Mort! Sí, mort partout. Ah no? Venjança! Venjança! Ah, sí! Mais partout. No. Venjança! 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 No l'he presa! Merda! No! Laertes, Oui. t'he portat una cosa per tu. Sisplau. Poison! Poison, le lord. Oh là là! Les poisons! Là-bas! Les bombes de viande! Sisplau, elle est parfaite. Marie? Tic, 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 tic. Bonjour. Jaren, sisplau. Fes els honors. C'est parfait, hein? Merci. Nostra venjança! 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 Tu fill foll! Oh, fill foll! Fill foll, entra a l'escena! Violala! Oh là là! Les pauvres mignonnes! Oh là là! Ça se peut paraître, hein? Eh!
Aia. Recordo, has de veure. Ets un cop. 1, 2, 3. Va. 1, 2, 3. Oh no! S'ha hagut la copa immortal! Reina meva del meu cor! Què faré jo sense tu? Déu meu! Quin desastre! Marí! Quin desastre! Això, jo també vull morir, aquesta vida no té cap mena de sentit! Mata-ho, Hamlet! Mata! Un moment! Hamlet, tu vas de morir! Què? Allez, Claudie, attends, ce rabaisse. C'est le coupable. Il va matar ton parent. C'est... Meva, per fi! Venjança! A mi m'has de matar, també, eh? Ara l'he de matar. A mi sí. Ah, No! També, sisplau! No puc suportar-ho més! No! Horaci! Tu no et pots morir. Per què no? Perquè encara que no ho sembli, tens un paper important. Has de quedar viu per explicar la meva història.